comencem amb una gran taula rodona. No, potser la figura geomètrica no és la rodona, però bueno, tenim la gran sort de comptar en aquesta taula rodona, ara us el presentaré, amb 6 col·laboradors, 2 mestres i un alumne. Per tant, hi ha una representació del que pensem que ha estat el llibre. Per fer-vos una mica 5 cèntims del llibre abans de passar a la presentació, per les persones que no coneixeu tant d'on ve, el llibre 13 vides, infinites veus, reflexions educatives des de l'Escola de la Model, neix arran d'acabar un projecte europeu, el projecte Second Chance, perdó, el meu anglès sempre m'ho recorda la Isabel, no és Chance, és Chance, no? Merci, perdó, Second Chance. Arran d'aquest projecte europeu, el Grundvig, el vam presentar al Centre d'Estudis el 2015, vam acabar el 2015, el juny d'aquell any, i una matèria prima que se'ns va quedar del projecte Second Chance va ser unes primeres entrevistes i unes primeres textos en relació a aquestes històries de vida que pensàvem que havien d'aprofitar encara més. A partir dels dos següents cursos, que ha sigut una mica l'elaboració del llibre, els que hem dedicat a l'elaboració del llibre, recollim aquestes històries, aquesta matèria prima, les tornem a reelaborar, ja amb la idea d'editar-les, les tornem a compartir, les pensem i fem la proposta també de portar-les cap a fora, perquè pensem que, a més d'una reflexió nostra, de repensar-les nosaltres des de dins, que és el nom que té el capítol que aporta les nostres reflexions dels mestres, dels docents, pensem que també pot ser molt interessant veure l'opinió, la idea, la manera de pensar-les, experts en educació, menys vinculats a l'àmbit educatiu, i per tant la visió i la seva opinió des dels seus ulls. Per tant, en una segona fase, a més, els hi passem amb els 6 col·laboradors que els van demanar escriure el llibre i que teniu els textos al llibre. I a més, pensem que també, una mica com heu pogut ja veure una mica en el llibre, doncs pensem que ha d'anar il·lustrat d'alguna manera, i per tant també demanem a alguns alumnes d'escola, alumnes d'arts plàstiques, inclús alguna treballadora, la Pilar, que és l'autora de la portada, de la il·lustració de la portada, molt encertada. Doncs demanem una mica, també passant-los aquestes històries, que ens ajudin una mica a fer el llibre més amè i creatiu, com crec que l'hem aconseguit. Bé, passo a presentar-vos els que ens acompanyen avui, aquí dalt, a l'escenari, i la idea és que anem una mica malament de temps, però la idea és que pugueu tenir cadascun 5 minutets per explicar, o bé en relació a les històries de vida, en relació a l'educació vinculada al medi penitenciari, en relació a la vostra experiència o vinculada al context en el que estem o no, però bueno, aportar aquelles idees que vosaltres creieu que poden ser interessants, i si després ens dona temps faríem una mica de preguntes del públic. Vaig presentant-vos, començo en ordre, si us sembla, el José Contreras, començant per la meva dreta. Abans de començar, dir-vos que no sabia com presentar-vos. Em va costar quasi més pensar com presentar-vos que el discurs inicial que ja he fet. No? Si us sembla, us presentaré d'una manera menys formal, vale? Més propera, perquè em costa molt presentar el PP dient tota la seva trajectòria, totes les seves publicacions, per tant, tota aquesta part de tots els que composen aquí la taula avui la podeu buscar per internet. Si us sembla, us presentaré el PP des de la meva proximitat. El PP el vaig conèixer al programa de doctorat de la Universitat de Barcelona, vaig tenir la sort de tenir-lo com a professor i després, posteriorment, també com a company a la universitat, al Departament d'Organització i del Departament de Didàctica i Organització Educativa de la Universitat de Barcelona. I jo crec que bona part del que
he pogut després veure aquí, doncs molta part la culpa també la té ell, no? Perquè jo crec que té aquesta habilitat de fer veure coses, contextos educatius d'una altra manera, no? Amb una profunditat i amb una manera de pensar aquestes coses educatives que ajuda a posicionar-te des d'un altre punt de vista i a obrir els teus ulls i a obrir ventanes noves. Per tant, pensaven que era una persona molt adequada per aportar-nos idees noves i mirades noves en relació amb el llibre. El David Mallow ens van conèixer fa uns anys, fa un parell d'anys, a un congrés, a unes jornades de CEFIR. La Rosa Falgàs, que està per aquí, té la culpa, que ens va presentar, que és la presidenta, tenim la sort de tenir-la aquí avui amb nosaltres, la presidenta de l'associació. I pensàvem que també és expert en educació d'adults, és del Regne Unit, té nombroses publicacions, nombroses investigacions. Penso que és una de les persones que pot aportar més a nivell d'educació d'adults a nivell europeu, per la seva trajectòria i pel seu treball. Per tant, si teníem un referent important que podia aportar moltes coses al llibre, com ha sigut, era el David, per tant, l'havíem de convidar. El tercer convidat, no me'n recordo el nom perquè ens hem conegut aquest matí, el Marcos. El Marcos està estudiant, teníem la necessitat de portar la veu d'algun alumne. Va ser impossible contactar amb els 13 reals protagonistes, però volíem també aportar la veu d'algun alumne. I li vam demanar al Marcos, a través del Pedro, del centre de Lledoners, doncs, que pogués venir, convidar-lo, i aportar també la seva opinió doncs, respecte al que és l'educació. El Marcos, comentava abans, he estat parlant una mica amb ell, em comentava que havia fet tota la instrumental, tota la primària, aquí amb nosaltres, a l'escola de Lledoners, i que actualment estava fent la secundària, el primer nivell de secundària, havia fet molts cursos de formació ocupacional, d'electricitat, fontaneria, per tant, ha sigut un alumne que jo crec que també coneix l'escola de Lledoners en aquest cas, però té un coneixement important de l'educació en centres penitenciaris. Per tant, també creiem que podia aportar informació avui a la taula rodona. El Jaume Sela, a la meva dreta, es defineix sempre com a mestre i escriptor. Sempre que li preguntem com que vols que surti als llibres, mestre i escriptor. El Jaume Sela el vaig descobrir amb un llibre d'Educar millor, el Carles Parellada, i d'un test que portaves, Jaume, no sé si suposo que te'n recordaràs, feies una definició d'educació en termes d'acompanyar, acollir, mostrar, aprendre i escoltar. Clar, quan llegeixes això al principi del test has de continuar llegint, no? Perquè crec que t'està obrint o t'està mostrant els eixos claus de l'educació. I a més compartits per nosaltres i compartits per nosaltres en aquest món en el que treballem des del centre penitenciari. Per tant, va ser de les primeres persones que vaig tenir clar i vaig contactar amb ell i va ser el primer que es va llegir les nostres històries de vida. Continuem per l'esquerra, tenim a la Glòria. La Glòria, què us puc explicar de la Glòria? Si la Glòria, jo crec que la meitat de la sala ja la coneix, no? Ha estat, tot i que ara està a la Universitat de Mèxic, a Sant Lluís de Potosí, ha estat molts anys, porta 3 anys a la Universitat de Mèxic, ara ja? 2 anys i mig. Se'ns ha fet molt llarg el temps sense ella. Ha estat molts anys a la Universitat de Barcelona. Hem compartit moltes coses, no només el temps que va estar ella com a coordinadora durant des del 2002 fins al 2013, va estar com a coordinadora des de la universitat de les pràctiques universitàries dels alumnes de magisteri, de primària, després, a centres penitenciaris. Ha passat molta gent, els que coneixeu una mica l'àmbit, ha passat molta gent per les seves mans i el que és més important és que molta d'aquesta gent és la que forma ara per ara les plantilles docents dels centres penitenciaris. No només del llibre que hem escrit, autors del llibre han passat com a alumnes seus i jo crec que hi ha pocs centres d'adults de centres penitenciaris on no hi hagi alguna alumna o alumna de la Glòria. Per tant, agrair-li molt que des de Mèxic hagués vingut a compartir aquest llibre i estar amb nosaltres avui. Carles Parellada,
el van convidar i ens van conèixer a la presentació del projecte Grundvig el 2015, al juny. Li van demanar que fes la xerrada per tancar l'acte. Ens va sacsejar a tots en aquell moment. Van marxar amb el sentiment que havia de dir més coses i que volíem escoltar-lo més. Se'ns va fer molt curt, vam gaudir-lo molt, per tant, era necessari exprimir-lo encara més. I jo crec que ha sigut així. Ens ha aportat molta més informació des de la pedagogia sistèmica, que és el seu camp de treball. Ens ha aportat molta informació, ens ha ajudat a entendre, i a més perquè estava molt lligat amb tot el tema de les històries de vida, perquè era aquest recorregut necessari per entendre moltes coses, com us deia abans, del moment, de l'ara. Heike Freire, ens hem conegut avui, però hem parlat per correu moltes vegades. L'he insistit molt. La vaig descobrir, això no l'he explicat, la vaig descobrir amb un texto per internet que començava dient: los niños pasan menos tiempo al aire libre que los presos. Bé, clar, vaig continuar llegint també, no? Després vaig descobrir, no?, les seves idees com a eix transversal també de transformació, d'aquesta necessitat de transformació de l'escola, no?, aquesta necessitat d'apropament a la natura i apropament a través d'aquesta necessària transformació. I tot amb aquesta sensibilitat i senzillesa que té a l'hora d'escriure, i per tant li vaig insistir molt perquè pensava que era molt adient pel nostre treball, i el seu text és el que presenta el nostre llibre. Per tant, agrair-te la presentació i que estiguis avui aquí amb nosaltres. I ens queden els dos mestres, el Lluís i la Marta, que han format part aquest darrer any de la nostra escola. També és molt difícil, quan més proximitat tens a la persona potser és més difícil parlar d'ells. Hem tingut el Lluís, es va incorporar fa 2 anys, a mitjans de curs, i ha estat aquest darrer any, i la Marta aquest darrer any. Penso que són dues visions, la del Lluís més recent, intensa, perquè la seva incorporació en general a medi penitenciari és d'aquest any o de fa 2 anys, i en canvi la Marta té una trajectòria vinculada a centres penitenciaris, doncs potser quasi de 28 anys... 20... Bueno. Per tant, jo penso que són persones que coneixen molt bé l'àmbit, o per la seva trajectòria, o per la intensitat, si em permeteu. A vegades no és només el temps, sinó la intensitat en què vius el moment, i jo crec que els dos han viscut aquest moment, com tots nosaltres, d'una manera molt intensa en relació amb el llibre. Per tant, us demanaria que, si voleu, amb el mateix ordre, si us va bé, doncs, si feu 5 cèntims en 5 minutets del que per vosaltres us ha representat o el que vulgueu aportar, i després doncs deixaríem una mica de, si us sembla, de torn de paraules. Començo jo. Jo crec que no consumiré ni els 5 minuts, perquè si no se'ls farà massa llarg. Jo voldria dir 3 cosetes molt breus. A mi, quan em va arribar la proposta de participar en el llibre amb les 3 històries, i després vaig tenir l'oportunitat de venir un dia a visitar el centre, veure l'escola i xerrar amb l'equip de mestres, em va impressionar la presència aquí, perquè havia llegit ja les històries, no? I em va impressionar, no només, jo no havia estat mai en una presó, em va impressionar, bueno, un context que no coneixes, sinó em va impressionar veure els mestres treballant i la conversa que vam poder tenir, no? I a mi em va arribar molt aquestes 3 històries, no només perquè, i això podria ser una confusió que es podria crear, pensar que el que ens trobem aquí és simplement explicar la vida d'algunes persones. I no és això el que trobareu. Ho trobareu una conversa personal d'un mestre o de 2 mestres, normalment, intentant apropar-se amb una persona. Amb una persona que la tenen com a alumna. No? Amb una persona que té una història singular, com qualsevol història,
una història no fàcil, com moltes històries, però un mestre o uns mestres que estan intentant entendre alguna cosa d'aquesta persona perquè els ajudi a entendre alguna cosa del seu ofici. I jo crec que aquí és on està la qüestió més important del que han fet. És un exercici que és un exercici docent. Jo no treballo amb adults. Bueno, els meus estudiants de magisteri són adults, però no treballo en el món de l'escola d'adults, no treballo amb les presons. Estic més proper al món de l'educació primària, perquè és el que em dedico en relació a la formació de mestres, normalment. Però jo quan llegia això, pensava que el que estava vivint en aquesta lectura em servia a mi com a professor i li serveix a qualsevol mestre, perquè el que està dient és quina relació estàs tu creant amb el teu estudiant, quina escolta estàs fent, què estàs intentant entendre dels teus estudiants. No? I jo crec que és això una aportació molt important que es pot percebre en tots aquests relats. No? L'escolta d'un docent. Com escolta un mestre? Com s'interroga? Com s'està preguntant en conversa amb una altra persona? Com estan donant a entendre entre aquesta persona que explica la seva vida i un, no sé si heu fet mai aquest exercici d'explicar la vostra vida, però un no se sap mai la pròpia vida, perquè cada vegada la teva vida l'expliques o la pots explicar d'una manera molt diferent, li pots trobar recorreguts insospitats depenent de qui tens com a interlocutor. No? Perquè des de com et mira, a qui li presta atenció, quines preguntes et fa, expliques una vida o una altra. Jo crec que l'escolta i la pregunta que fan aquests mestres a aquests alumnes permet trobar una forma d'entrar en la creació, en la reconstrucció d'una història personal. Una història personal que, com deien alguns, no, els queda pensant, s'han quedat remoguts. No és perquè ningú li ha portat res de fora, sinó perquè de cop s'han trobat d'una manera nova amb la seva història. I jo crec que això és fonamental per a qualsevol persona i per a qualsevol persona que està en un procés de formació i que té una pregunta i una escolta d'un docent que li està ajudant a donar sentit, a ordenar la seva vida, em sembla que és fonamental. El segon aspecte, havia dit tres, però em quedaré amb el segon perquè m'ha allargat més del que esperava. El segon aspecte que a mi em va arribar molt és l'experiència que parlen la majoria dels alumnes quan estan en un centre tancat, de que estan a la presó, de que podria dir que estàs en un medi hostil, però quan entren a l'escola és un temps alliberat. És un temps que està fora del temps de la presó. I jo pensava que era maco això de dir, bueno, estàs tancat, però alhora pots estar vivint experiències d'alliberament, perquè estàs fora dels referents, simplement estàs en el que estàs. Estàs amb els teus llibres, estàs en la tasca, estàs intentant entrar en la cosa, de cop t'has aïllat i has creat com una cúpula que et permet estar en relació amb les coses que t'interessen, les coses que et preocupen, estàs intentant entendre qualsevol misteri o qualsevol novetat per a tu. I a mi em sembla que això serveix per qualsevol mestre, no només pel temps de la presó. No? És el temps de l'escola com un temps alliberat de les pressions externes, dels condicionaments, i on pots estar en el que estàs. No? Però probablement en un lloc com un centre tancat, això és encara més important. És l'oportunitat de viure amb tu i amb el que t'interessa una experiència alliberadora. I això jo crec que una experiència alliberadora ajuda a donar un context de què pot ser la teva vida, no? De com pots crear i recrear contínuament temps de liberació. No? I ja està. Jo estic molt content i molt agraït d'haver participat en aquest projecte en la metita de la meva vida. Bon dia. Primer de tot, agrair a tot l'equip, especialment a Javier, l'oportunitat de poder compartir aquest moment i el llibre amb tots vosaltres. Si em permeteu, ara continuaré en castellà.
Bueno, yo, yo he escrito en el libro sobre la educación de adultos y yo he aprendido bastante cosas con, con las historias, con las narrativas, cosas sobre la vida de los adultos, cosas sobre el sistema penitenciario español, catalán, y también, y yo creo para mí más profundamente, sobre la educación y la importancia de la educación de adultos. Y partiendo de narrativos de personas, yo creo que es muy importante para toda la educación. Para mí la educación de adultos dentro de la prisión no es diferente de la educación de adultos en cualquier sitio, cualquier contexto. El contexto es diferente, es muy complejo y las vidas de las personas en los penitenciarios son muy complejos, pero la educación de adultos parte de las mismas cosas en cualquier sitio. Entonces, una narrativa para entender los deseos, la motivación, la experiencia de los adultos es el punto de partida de toda educación de adultos. Y tenemos como profesores, como educadores, tenemos que entender el adulto y que el adulto quiere hacer con los conocimientos que tal vez le falta, tal vez no tiene la confianza para saber que tiene esos conocimientos. Entonces, toda educación de adultos tiene que comenzar del punto de entender el adulto y el deseo de adultos. Y la narrativa es, como decimos en inglés, listening to learners, escuchar a los alumnos es muy importante. La segunda cosa que quiero decir es la importancia del profesor, de la persona que tiene la tarea de entender todos los deseos, los conocimientos y las motivaciones de los alumnos. Y tendremos como un sistema nacional, educacional, de apoyar los profesores y asegurar que ellos tienen una formación adecuada para la tarea compleja que tienen na frente. Y últimamente, la importancia de la educación de adultos es muy importante para los individuos, es muy importante para la sociedad. Y vemos en las historias, yo he aprendido tantas cosas leyendo las historias y yo espero que todos aquí también leen atentamente a las historias, porque son muy, muy ricas las historias. Y yo he visto, por mi punto de vista de educador de adultos, una cosa que yo creo mucho, que es que la educación va muy além de trabajo, de títulos, de certificados. La educación de adultos es una viaje individual, personal, de cada persona. Y no solamente los alumnos, somos todos alumnos, somos todas personas que necesitan aprender cosas todos los días. Y la mayoría de las cosas que aprendemos son informales, no vamos a la escuela para aprender las cosas y no tenemos un certificado para carimbar que sabemos estas cosas, pero aprendemos todos los días. Como yo he aprendido muchas cosas hablando con Luis, con Pedro hoy, sobre el sistema penitenciario aquí. Pero yo quería das narrativas de Cal, que ha dicho una cosa que nos recuerda que la educación de adultos es mucho más que certificado que va a ser para trabajo. Él ha dicho, quiero estudiar alguna cosa, ese Cal, alguna carrera para aprender yo, no para trabajar. Yo no lo veo como vosotros, para tener un título para trabajar. Lo hago para saber más. Y la educación de adultos es la viaje de saber más. Saber más y saber las cosas que hacen sentido
en el contexto de la vida de todos nosotros, y todos nosotros somos alumnos. Y si me permite, yo quiero terminar con unas palabras que me ha escrito mi colega y amiga Rosa Mayra Falgas, de ASEFIE, y voy a retornar a catalán. Felicitats i endavant estem per fer realitat el dret de tots els ciutadans, sense excepció, a la formació al llarg de la vida. Gràcies. Bon dia. Bueno, jo us explicaré més o menys el que és per mi en concret l'escola a la presó. M'ha servit per entendre més de lo que és la societat sense fer tropelies, no? De lo que estic acostumat des de petit. I anant a l'escola m'he tret de molts encontronazos allà dins i moltes mogudes que no interessen. I el que deia el Pepe té molta raó, que l'escola allà és un moment que tens que te'n vas de la presó. Jo vaig 2 hores cada dia a l'escola i són 2 hores que no sento que estic allà dins. Estic aprenent alguna cosa. I com he dit abans, m'he tret 3 títols, tinc el graduat i encara segueixo fent ara l'ESO i si acabo seguiré anant. I crec que és molt important l'escola i les mestres fan un bon treball i es porten molt bé a nosaltres. I és un temps que aprofites. Si vols, ho pots aprofitar i treure moltes coses que durant la vida no has tret ni de broma, vaja. Saps? I bueno... Bé, bon dia a tothom. Jo, primer de tot, a part de felicitar-vos, us volia donar les gràcies perquè m'hagueu fet part, una part molt petita, d'aquest projecte. Jo, tot arreu on vaig, des que vaig conèixer el llibre, parlo del vostre llibre. Ara que el tinc a les mans, imagina't que el podré portar i ensenyar. O sigui que si se'n venen molts, una part serà per aquest esforç que jo us demano a tots que feu. Ens hem de convertir en publicistes d'aquest llibre. Per què? Perquè és un gran llibre. Per mi és un llibre de capçalera. Jo a casa el posaré avui al costat d'aquells autors que per mi són centrals en el debat educatiu. Freiner, amb les invariants pedagògiques, els nens a l'escola de Barbiana, els punts a l'escola nova, el Paulo Freire, el Van Manen amb el tacte a l'ensenyança. Jo crec que és un llibre que no fa ombra ni es deixa fer ombra per aquests llibres que he citat, que són llibres, repeteixo, de capçalera. I per què jo m'he convertit en un publicista entusiasta del llibre aquest abans de tenir-lo a les mans, haver-lo conegut, com em va fer el Javier, que me'l va enviar per internet? Primer de tot perquè tenim molt pocs relats d'alumnes. Figura que en el sistema educatiu tot ho fem per l'alumne, però l'únic que fem o que fem poc és escoltar-nos què ens demana aquest alumne. Ho tenim tot tan ben programat i tan ben pautat que la veu dels alumnes és molt absent. I aquest llibre recull la veu dels alumnes i, a més, d'uns alumnes marcats per una situació realment extraordinària, una situació penitenciària. Però això és igual. Per tant, el primer element que jo destacaria d'aquest llibre és que és la veu dels alumnes i en uns moments que es parla tant de models d'avaluació, la veu dels alumnes hauria d'estar molt més present en aquests models d'avaluació. I en aquest retorn que aneu fent vosaltres en la conversa d'implicar-vos en les seves vides com ells, en el fons, i suposo que us n'adoneu, us van transformant les vostres. I segona, per què és per mi molt important? Perquè recull allò que per mi és essencial en l'acte educatiu. Allò que per mi és essencial
ell abans ho ha resumit amb uns verbs que vaig utilitzar en una entrevista que va fer el Carles Capdevila, l'enyorat Carles Capdevila. Hi ha l'acollida, una acollida sense condicions. L'acció educativa no és educativa si hi ha condicions prèvies, acollida sense condicions, capacitat de mostrar al món, i el món no tot és de color de rosa. Ara aquests dies veiem un debat a la comunitat educativa de si hem de parlar del que va passar a la Rambla o a Cambrils, o si hem de parlar de la convocatòria de referèndums, i és clar que hi hem de parlar. El que és interessant serà veure com en parlarem, però que n'hem de parlar, això per mi és evident. Vull dir, la vida ha d'estar present a les aules, a totes les aules, mostrar el món, acompanyar-lo, acompanyar l'alumne en aquest procés de descobriment del món, escoltar-lo molt, què ens diu, perquè l'acció educativa comença amb una pregunta que no es formula de forma directa però que hi és m'ajudes a què? A construir-me com a persona el més autònoma possible, el més responsable possible, i en aquest procés el mestre descobreix que s'està construint gràcies a la relació que estableix amb el seu alumne. I l'última cosa és confiança. No hi ha acció educativa si no hi ha confiança entre l'alumne i el seu mestre i entre el mestre i l'alumne. I això jo sempre acostumo a resumir-ho amb un verb que és estimació, que és estimar. Hi ha un poeta, el Phil Larkin, que diu: al cap i a la fi, després de tot, el que sobreviu és l'amor. És la capacitat que hem tingut d'establir aquesta mena de vincles amb la gent. La directora general ha citat la frase inicial del llibre, aquesta frase que tu ara ho has dit molt bé. Doncs és això, que el Vino parla de que el món, tots tenim les nostres, a dins nostre estem en lluita constant entre el bé i el mal. Som Jekyll i Hyde, tots en potència. Doncs bé, l'acció educativa seria aquella que fa que la part de cel prevalgui sobre la part d'infern que tots portem a dins i que tots som capaços de crear. Però fixeu-vos que al final del llibre, al final, l'última conversa, i amb això acabaré, diu, parleu del Fran, i diu: passo la mà per la fusta del piano, també com a acomiad dels instruments que ens han acompanyat en silenci. Ens acomiadem d'en Fran sense saber segur si el tornarem a veure, però amb la seguretat que tindrà èxit amb el que es proposi fer. En Fran arruga el paper i el llença a la paperera. Ja ha fet la seva funció. Quina meravella quan el mestre pot tenir el reconeixement del seu deixeble, perquè penseu que l'únic que pot otorgar el títol de mestre és el deixeble. Ho sabem, per exemple, quan Albert Camus guanya el Premi Nobel i envia una carta al seu mestre de primària reconeixent-li el valor que va tenir la seva feina. Ho sabem quan, amb aquest magnífic documental que es diu Dancer, que és la història del Sergei Polonin, el noi d'Ucraïna que va ser el primer ballarí del ballet de Londres que va patir una enorme crisi, torna a la seva escola i es troba amb la seva mestra que el va iniciar en el món de la dansa i ballen un moment junts. És un moment impressionantment vell, perquè heu escrit, a més, un llibre molt vell. O amb l'experiència molt més propera que hem tingut del reconeixement que va fer aquella noia musulmana que es troba amb un acte de dol a la Rambla i es troba amb la seva mestra i amb el director de la seva escola, la Maria Major i el seu director, que fan això. Doncs jo no sé si en Frank tornarà, però heu fet molts Frans, n'estic segur. Un d'aquests Frans és el meu personal reconeixement cap a la feina que heu fet i que torno a dir, jo continuaré a tot arreu on vagi, parli del que parli, de dir, escolteu-me, per cert, hi ha un llibre molt interessant que tots heu de conèixer. Moltes gràcies. Uf. Bueno, me voy a emocionar. Bueno, creo que es un día como muy especial. También esto es del jet lag, ¿eh? Es que llegué ayer a la noche. Es un día muy especial, es un día creo que de muchos encuentros, donde
otra vez y por primera vez también veo la prisión de otra manera, ¿no? Hoy al entrar comentaba con Bárbara y decía que qué extraño, ¿no? Qué extraño se nos hace entrar aquí y que no estén los alumnos, ¿no? Por otro lado, en ese primer momento en que yo empecé a conocer, ¿no?, lo que era la educación de adulto en instituciones penitenciarias, ya en ese primer momento pues me encontré con Xavi, ¿no? Xavi, Joel, Pedro y tantos otros, sobre todo las alumnas también que fueron alumnas mías y que ahora están en diferentes prisiones aquí en Cataluña. Para mí fue un momento, digamos, de encontrar un espacio otro diferente, ¿no? Yo estaba en ese momento en la facultad, también compartiendo con Pepe y con mi gran maestra Nuria Pérez de Lara y mi gran maestro Ramón García. Y yo veía la facultad como ese espacio realmente de encierro de pensamiento, ¿no? Yo pensaba en la facultad como decía Derrida, en ese espacio de resistencia crítica, y me encontré que no era así. Pero al conocer el espacio de prisión, era un espacio de encierro, ¿no?, de encierro del cuerpo, un espacio digamos, de enclaustramiento del cuerpo, pero un espacio de libertad del pensamiento. Era sumamente contradictorio, ¿no? Ahí empecé a profundizar en Foucault y en Arqueología del Saber, que hablaba de esta cuestión de la contradicción, y decía, ostras, qué complicado. Pero sobre todo, al mismo tiempo, y así fue cuando Xavi me dice, oye, que ya sé que estás con muchas cosas, pero estamos con esto, ¿no? Y yo dije, no, es que aunque estuviese con miles de cosas, me parece que Xavi me hace un regalo invitándome a participar en esta escritura. ¿Y por qué lo digo? Bueno, lo digo porque he podido, de alguna forma, en la lejanía, ¿no?, en otro espacio, que donde estamos viviendo el terror, ¿sí?, y estamos viviendo el terror desde otro lugar, el poder recuperar y el poder pensar y pensar aquella experiencia y ese momento no tan lejano, porque yo hasta el último momento, hasta el último día que ya me marché de aquí, seguí, ¿no?, en contacto con todos y cada uno, o por lo menos con la mayoría de las personas con las que había compartido todos estos años, pero Xavi me dio otra vez esa oportunidad, y para mí fue un privilegio el poder sentir que de alguna forma, y a pesar de la distancia, pues podíamos seguir compartiendo no solamente ese espacio, pienso, de poder pensar desde una libertad, digamos sin condiciones en algunos momentos, también eso siempre desde esa cuestión de compartir también una gran amistad, como decía Cela, lo que es el amor, ¿no? Eso también me ha permitido o ha permitido el que en algunos momentos, cuando empiezo a escribir esto, también surgen otras cosas, ¿no? Y por eso le pongo el título de cómo narrar el dolor, porque yo pienso que, como dice Clarice Lispector, que compartir el dolor ahonda el corazón, ¿no? Y eso es lo que me ha permitido y lo que me ha llevado durante todos estos años el poder trabajar con vosotras, y digo vosotras porque la mayoría son mujeres, el poder de alguna manera, ¿no?, pensar que fuera de la universidad podía encontrar otro lugar, y además aquí en Barcelona, ¿no? Bueno, la verdad es que cuando me encuentro con el libro y empiezo a leer las historias, yo le decía a Xavi, es que cuando estoy leyendo, las estoy viendo a ellas. Sin saber quién escribe cada una de las historias, le decía a Xavi, esto lo ha escrito tal, bueno, no digo los nombres. Esto lo ha escrito, y decíamos, fíjate, ¿no?,
cómo de alguna manera se ve reflejado en cada una de esas historias lo que es también nuestra propia vida, ¿no? Lo que es también nuestra propia experiencia y lo que es el... no sé, para mí son como, como... Aquí se habla de 13 vidas, yo pienso que son 13 vidas más la, cruzadas, ¿no? Cruzadas con nuestras propias vidas. Por tanto, no serían solamente las 13 vidas, sino que serían las vidas de, también de todos los que han participado en este trabajo, ¿no? En estas narrativas. Y sobre todo lo que siempre he visto y en todos los lugares donde estoy es la escritura, en la mayoría de los lugares y de nuestras instituciones, es una escritura por obligación, ¿no? Y una escritura académica que a veces nos hace tomar muchas distancias. Yo pienso que es una escritura a veces como muy artificial y también muy artificiosa. Y en cambio aquí he visto otra forma de escribir. He visto una forma de escribir que realmente sería, ¿no? Compartiendo las palabras de Helen Cisús, que aquí al final lo pongo en el capítulo, sería escribir sobre todo para no olvidarnos, ¿no? En sus palabras dice, para no dejarle lugar al muerto, para hacer retroceder al olvido, para no dejarse sorprender jamás por el abismo, para no resignarse ni consolarse nunca, para no volverse nunca hacia la pared de la cama y dormirse como si nada hubiera pasado, como si nada pasara, ¿no? Y eso es lo que pienso que ha permitido también este libro. Antes decían que lo importante es el trabajo en equipo. A mí lo que siento, y lo siento de manera muy profunda, que ese equipo se haya tenido que desmembrar, que ese equipo se haya tenido que fragmentar y que ese equipo, cada uno de ellos, ahora ya no sea equipo. Ese equipo, tal como dice Clarice Lispector, ¿no? El corazón está ahí, pero ya no están trabajando juntos. Y eso realmente es lo que siento profundamente. Pero pienso que el libro de alguna forma refleja por lo menos todo ese trabajo, pero que no es solamente una cuestión de trabajo, yo creo que es toda una vida y todas unas trayectorias personales, tanto de unos y de otros, que ha provocado también el mirar o de alguna forma el sentir, ¿no?, de la educación de una manera muy diferente. Y pienso que gracias por enseñarme que sí puede haber espacios de resistencia crítica. Bon dia a tothom. Quan en Xavi em va enviar els documents de les narratives de les 13 persones que havien recollit a les entrevistes, vaig pensar, això és molt interessant, sí? És molt important, però no sé quan ho llegiré. Sí? Aquesta va ser la primera impressió que vaig tenir. Després, quan vaig començar-ho a llegir, vaig buscar un moment, un forat, i aleshores no vaig poder parar. Sí? Vaig començar a llegir una història, després una altra, perquè em va impactar moltíssim que, d'alguna manera, uns mestres d'un equip educatiu, d'una escola d'adults dintre d'un centre penitenciari, tinguessin la sensibilitat, la capacitat d'escoltar amb aquestes persones amb un relat de vida que és colpidor i que d'alguna manera els hi donguessin aquesta oportunitat i que la recollissin d'una forma tan extraordinària. Aleshores, això em va animar després a participar en el projecte i participar en la redacció d'aquest llibre. Hi ha una qüestió per mi bàsica en aquest procés que té a veure, ja ho han comentat, amb la possibilitat de crear-se una narració de la pròpia vida. Sí? És com un dels grans objectius de l'escola. Un dels grans objectius té a veure amb que el que es faci a l'escola tingui a veure amb la vida. Un altre gran objectiu té a veure amb el fet de que el que es faci a l'escola permeti conciliar les dificultats a vegades que tenen a veure amb la inclusió, amb la convivència. Un altre gran objectiu és que cadascú surti d'un centre educatiu puguent-se explicar alguna cosa de la seva vida. I aquests relats, doncs, afavoreixen moltíssim tot això. I un altre dels grans objectius té a veure amb la capacitat de generar somnis. És difícil somiar quan s'està dins d'un centre penitenciari, però aquest espai d'alliberament que ja han subratllat el Pepe i que també l'altre company ha subratllat, doncs és autèntic, és molt profund. La possibilitat de somiar, de tenir un temps per somiar,
d'una altra manera una realitat que no ha sigut possible en molts d'aquests casos. A mi em va inspirar moltíssim llegir aquests treballs, aquesta documentació, perquè hi ha quatre personatges que m'ajuden a recordar el valor de lo que transmet aquest treball. Un d'ells és Paulo Freire. Paulo Freire va fer tot un treball sobre la pedagogia de l'alliberació i realment l'educació és i hauria de convertir-se en un espai d'alliberament. I això ens posa, a través d'un llibre que està fet amb relats de persones que estan en un centre penitenciari, ens posa en un compromís, en una responsabilitat, que és que realment l'educació, no només aquí, sinó en tots els contextos, permeti aquest alliberament. Un altre autor que em sembla que és molt important, que ens ajuda a entendre el que hi ha darrere d'aquestes històries, és Boris Cyrulnik. Boris Cyrulnik, que parla de la resiliència. Les històries d'aquestes persones que expliquen els seus relats de vida és una història de resilients. Hauríem d'empapar-nos d'aquesta mirada, perquè d'alguna manera tenim a les aules, en el sistema educatiu, molts alumnes que necessiten ser mirats des d'aquesta resiliència, perquè tenen realitats que són molt complexes i que d'alguna manera els hem d'acompanyar perquè puguin desenvolupar processos que els siguin favorables a la vida. I Cyrulnik introdueix un altre aspecte que és molt interessant, que és la idea de sentit. El conversar amb persones que estan disposades a escoltar sense judici, d'alguna manera, els que relaten a la seva història, a mesura que la relaten, li van trobant sentits o contrasentits allò que els hi ha passat. I per tant, això els genera una comprensió nova sobre el que ha sigut la seva vida i genera una oportunitat de futur. Trobar sentit allò que ens ha passat ens dona l'oportunitat de poder-ho fer en un altre moment d'una forma diferent. I una altra idea important també que hi ha al darrere d'això és un autor tan interessant com Maturana, que parla del valor del llenguatge. Vivim en una comunitat, en una societat que usa el llenguatge d'una forma fragmentada, d'una forma, d'alguna manera, podríem dir que molt manipuladora, i necessitem establir converses que ens permetin compartir el llenguatge des d'una dimensió molt més humana. I una idea també que voldria destacar és que nosaltres no necessitem solament trobar-li un sentit al per què ens ha passat certes coses, sinó trobar-li un significat. Hi ha autors com Bert Hellinger que en el seu treball ens ajuda a trobar-li algo que va més enllà del sentit, que és el significat. Quina és la funció que fa allò que jo faig en un moment determinat a la meva vida? Hi ha algo que ens impel·la a la vida a fer algo que no està en el nostre programa biològic. Quan algú fa alguna cosa que no és lo convenient, lo formal, lo que està establert, la mirem des del judici. Poques vegades mirem el significat que té la seva manera d'actuar i necessitem crear un acompanyament, una mirada, no solament en les escoles, sinó també en qualsevol context d'acompanyament, que permeti entendre quin és el significat que fa que una persona surti del seu programa biològic per fer alguna cosa que està contra la seva pròpia naturalesa. I d'alguna manera aquests relats són la punta d'un iceberg que en el seu moment ens podria permetre esbrinar algunes d'aquestes coses que són tan interessants. Per la meva tasca professional, quan jo llegia aquestes històries, ja imaginava aquesta funció. Ja podia imaginar quina història, més enllà del que aquella persona explicava i més enllà del que el mestre que l'escoltava i ho narrava, podia imaginar-me quina altra història hi havia que donava significat a allò que havia passat. Si fóssim capaços, com a societat, de tenir aquesta mirada que va una mica més enllà, podríem mirar-nos als ulls amb aquestes persones i podríem entendre que, d'alguna manera, sí són persones que són capaces de reinsertar-se a la societat, però des d'un altre lloc, des d'una altra mirada i des d'una altra perspectiva. Aleshores, jo agraeixo moltíssim a les persones que van fer els seus relats, es van comprometre, van expressar algo que era molt íntim, a les persones de l'escola que van fer recollir aquests relats i els van treballar amb tant de carinyo, i el fet de que aquests mestres hagin posat en rellevància algo que moltes vegades passa desapercebut. Per tant, em sento molt satisfet i he après moltes coses en tot aquest procés. Moltes gràcies. Hola, pues buenos días o buenas tardes. Bueno, yo quería en primer lugar darle las gracias a Xavier por haber insistido
que efectivamente me pillaste en un momento con mucho trabajo y de pronto me manda además un libro para leerme y escribir unas líneas y tal. Y en principio le dije, llegué a decirle incluso que no y él insistió y de verdad que estoy muy agradecida, muy, muy agradecida. Porque de alguna forma el mundo de la prisión, es un mundo que valoro muchísimo por su vitalidad, por todas las emociones que evoca en mí. Hemos estado ahora visitando todo el grupo la cárcel modelo y hay una cantidad de emociones que te atraviesan y que realmente te hacen sentir viva. Cuando sientes todas esas emociones encontradas dentro de ti. Yo había tenido oportunidad de visitar un par de veces cárceles, pues una vez dando una charla, una persona se acercó y de una asociación y me pidió si podía ir a dar unas conferencias. Fue a Alcalá, una de las Alcalás, porque ya me pierdo, pero hay varias, ¿no? Y la verdad es que fue una experiencia para mí increíble, como lo ha sido hoy visitar la cárcel o haber participado en este libro. Cuando por fin tomé el tiempo de leerme las historias, pues lo primero que pensé fue un poco lo que acaba de comentar Pepe sobre la escucha, ¿no? La escucha que hay ahí en esas historias. Y más allá de la escucha, me parece una escucha que como ha comentado también antes la directora general de Educación, es una escucha muy sensible y muy respetuosa. Y esto me lleva a hablaros de una frase, no sé, he recordado ahora mientras paseábamos una frase de Paulo Freire que ya varios hemos citado, que decía: el educador ha de ser sensible, ha de tener gusto, porque educar es un arte. Hay muchas personas que están convencidas de que la educación es científica. A veces tenemos grandes discusiones sobre el tema, pero no voy a entrar ahí. Más allá de eso, yo realmente estoy convencida con Paulo Freire de que educar es un arte. Y si pensamos en qué tipo de arte es educar, ¿no? ¿Qué es lo que se crea? Yo creo que es, y yo creo que se ha mencionado también, es un proceso de creación de sujetos, de personas. Es un proceso de co-creación, porque alguien ha mencionado que mientras que tú ayudas al otro a crearte, te estás creando a ti misma. Y lo que se crean son nuevas perspectivas, otras historias, se crea un sujeto, se crean dos sujetos al final. Yo creo que esa es una esencia de la educación que es esencial que es muy importante no olvidar. Y hablando de arte, acabo de recordar también ahora un texto que leí hace mucho tiempo, que ya no sé cómo se titulaba, de Federico García Lorca, donde habla de los diferentes tipos de arte. Él habla de un tipo de arte que es una creación, no recuerdo la terminología que utiliza, pero tú creas algo y después lo muestras, ¿no? Entonces ese es un tipo de arte. Por ejemplo, un pintor o un escultor crea una obra y después la expone, la muestra. ¿Qué sucede con un cantante o con un actor o con un improvisador, un guitarrista, por ejemplo? Pues que la creación, el momento de la creación y el momento de la presentación de esa obra son el mismo. Y a eso Lorca lo llamaba creación en acto. Esa creación en acto es lo que es el momento educativo para mí, y la verdad, porque es esa inmediatez. Cuando eres educador, yo he trabajado con niños y niñas durante 7 años en un bosque y sabes que tienes ese momento y que después ellos seguirán su vida, ¿no? Sabes que vienen de algún sitio, que tienes esa relación en ese tiempo y después a lo mejor no vuelves a verles nunca. La gente con suerte sigue viendo a sus alumnas toda su vida, pero otras no tenemos esa suerte. Bueno, yo de vez en cuando oigo hablar de alguno de aquellos niños y se me llena el corazón. Y la verdad es que esta sensación de acto, de creación en acto, de inmediatez, de también otra vez de vitalidad, ¿no? Porque he de aprovechar este momento. No sé lo que ha sido antes, no sé lo que será mañana, pero sé que ahora es
mi momento y el de esta persona, ¿no? Ese es el momento de este encuentro, de esta co-creación. Y esta sensación me la evocó otra vez Xavier hace un momento cuando visitábamos la cárcel, porque me decía que en la Modelo desde hace muchos años había presos preventivos. Entonces nunca sabían los educadores aquí en qué momento aquel alumno, bueno, nunca sabían cuándo iba a aparecer porque venía voluntariamente, y además nunca sabían cuándo se iba a ir porque a lo mejor lo convocaban a juicio y tenía que irse, ¿no? Entonces esta sensación de inmediatez, de presencia, de aprovechar al máximo el momento, de intensidad, me parece súper bonita y creo que es algo que refleja también muy bien el libro, de modo que solo quiero daros la enhorabuena por esta belleza de creación y animaros a continuar trabajando con estos valores y en este sentido. Muchísimas gracias. Bueno, jo intentaré ser breu. Avui parlaré d'un... El meu discurs serà una mica més sentimental, em sembla, que el de la resta, perquè no pot ser d'una altra forma. I és molt complicat estar aquí avui, perquè, clar, veig els meus companys, veig el lloc, que està buit, i possiblement serà avui el dia més complicat de la Model per mi. Però, bueno, emocions per què? Perquè al final aquest llibre són moltes emocions i és un testimoni viu de que he viscut jo a la Model. Jo vaig arribar aquí fa 2 anys i no sabia res de presons. Havia treballat amb adults, però immigrants adults fora, i el Xavi em va donar l'oportunitat de descobrir aquest món i, bueno, m'ha enganxat tant que ja no vull sortir d'aquí. I les emocions són molt complicades, de fet ara m'estan jugant una mala passada perquè estic massa emocionat parlant d'això, però bueno, és una passada tenir aquí aquest llibre, que és molta feina, de tots els companys que estan aquí, moltíssima feina. Molta coordinació, que jo he arribat a l'últim, però bueno, vaig valorar molt positivament la feina que havíem fet fins a aquell moment i que estic supercontent d'haver format part d'aquest claustre i sobretot de formar part del col·lectiu dels mestres de presons, perquè és un col·lectiu que està molt desconegut, la gent no sap gaire sobre ells i bueno, jo m'encarrego al meu sector d'anar comunicant el que fem, però des de llavors em sembla que aquest llibre és un bon exemple. És un testimoni del que fem aquí i que ens donarà a conèixer allà on es llegeixi. I bueno, no vull allargar-me molt, vull donar les gràcies als convidats, que han sigut un plaer treballar amb ells, cadascú d'ells, que va venir a parlar amb nosaltres a la sala de professors, m'ha aprendre moltíssim, es van deixar una mica al·lucinats, però positivament. I bueno, un aplaudiment als meus companys, sisplau, perquè és una passada estar aquí avui. I el que els dic sempre als meus alumnes quan acabe la classe, perquè ells són els protagonistes d'això, no? Com tu, que estàs aquí, que moltes gràcies per venir i fins al pròxim dia. Vale. Bé, jo parlaré des de l'altre extrem de Lluís, o sigui, ell comença i jo ja porto molta experiència dins d'aquestes cases. És la meva vocació, va ser des dels 21 anys que vaig conèixer aquest món i ja no m'he pogut desenganxar tampoc. Però avui el que vull donar a conèixer els altres, que aquest últim any de la Model em vaig trobar amb un claustre doncs, molt diferent del que em podia imaginar. Un grup de persones molt implicades que ens van fer partícips del seu projecte que havien dut a terme anys anteriors. Aleshores, va ser gent, bueno, i és gent molt generosa, que ens va incloure en el seu projecte, ens va deixar dir l'opinió nostra, com si haguéssim estat des del començament amb ells, i vam escriure, vam corregir, vam afegir, vam fer tot el que vam poder. I clar, per mi ha estat un honor molt gran, només ha durat un curs, però bé, penso que no ho oblidaré. I aquest fruit del llibre doncs, queda en les nostres vides i quedarà doncs, en la bibliografia de tots. I res més. Gràcies, de veritat.